Hola, avui us volia recomanar un llibre infantil de la franja I3 per a nens d'entre 9 i 11 anys. Es titula La teva àvia és una crac de les mates i està publicat per l'editorial Anima Llibres a la seva col·lecció La tortuga set ciències. Aquest llibre, en principi, us he de dir que a mi els llibres infantils que d'alguna manera t'intenten vendre alguna cosa, és a dir, algun aspecte pedagògic, doncs no m'acaben d'agradar gaire, en principi. Seria el cas d'aquesta col·lecció. Aquesta col·lecció d'Anima Llibres el que fa és que fa tota una sèrie de llibres dedicats a explicar diferents o fenòmens meteorològics, per exemple, o anatomia, o en aquest cas seria el tema de les matemàtiques, que està molt clar amb el títol. Bé, tot i això, que és una cosa que a mi en principi no m'agrada, aquesta història m'ha enganxat, m'ha agradat molt. És la història d'un nen que es diu Valeri, que no li agraden gaire les mates, igual com ens passa a molta gent, i que gràcies a la seva àvia Balbina, que és una crac de les mates, i també, ja no tant de les mates, sinó de la manera d'explicar-les, doncs fa que li acabin agradant. Dintre del llibre, a part de la història, que és una història sobre un nen de 9 anys que coneix una nena nova que arriba al col·le i la seva relació amb l'àvia, també trobareu les històries que l'àvia Balbina explica i que són històries com a contes tradicionals, però que d'alguna manera ens fan pensar i ens fan aprendre a conceptes matemàtics. I a mi, que no m'agraden gens les matemàtiques, m'ha agradat molt i trobo que és una història molt engrescadora, fàcil de llegir i que als nens els agradarà molt. També un punt a favor està per el que són les il·lustracions del Javier Lacasta, que trobo que són molt divertides, com veieu aquí a la portada, i alguna més aquí, molt divertides i molt expressives. Doncs no res, us ho recomano per a nens d'entre 9 i a partir de 9 anys i jo crec que els hi pot agradar molt. Gràcies.